Benvingudes i benvinguts a la 6a sessió del taller d'introducció a la programació i creació de videojocs amb Scratch. En aquesta sessió farem un joc senzill on tindrem una libèl·lula que podrem moure apretant les fletxes de direcció del nostre teclat i podrem girar, tirar cap endavant i cap endarrere. L'objectiu serà evitar les papallones i aconseguir punts. Comencem amb un projecte buit i el primer que fem és eliminar el gat de l'Scratch i anem aquí a crear una nova disfressa i li diem dibuixa. Se'ns obrirà l'editor de disfresses i llavors agafarem l'eina del pinzell i en farem un punt al mig. Anem a fer una miqueta de zoom i anem a posar un punt aquí. Pot ser el color que sigui. Si voleu podeu canviar-li el color amb la fletxa, apreteu aquí a l'omple i lliscant la saturació cap a l'esquerra quedaria blanc, però ara no es veuria. Tornem al codi, anem a fer que el punt es vegi afegint color a l'escenari. Seleccionem aquí i li diem pintar perquè se'ns obri l'editor de la imatge del fons i ara seleccionem l'eina del rectangle i anem a dibuixar un rectangle ben gran. És igual que sigui més gran que tot l'escenari, no passa res. El fem ben gran i seleccionem la fletxa, l'agafem amb la fletxa i anem a canviar-li l'omple per un color més blau, aquest més o menys, una miqueta més fosc poder. D'acord. Un cop el tenim, li diem converteix a mapa de bits perquè retalli i després li diem un altre cop converteix a vectorial. Ara tornem al codi i anem a aquest que diu personatge 1, anem a canviar-li el nom i anem a dir-li partícula. Anem a variables i seleccionem l'opció crea una variable. Farem una que es dirà distància, disponible per a tots els personatges, li diem d'acord. Farem una altra i li direm puntuació. També disponible per tots. Afegim una més, li diem vides, disponible per tots, i anem a col·locar puntuació a dalt a la dreta, distància a dalt a l'esquerra, vides la posem aquí al mig i fem botó dret, pantalla gran i llavors ens mostra amb aquest quadre de color taronja. La posem més o menys al mig, anem a afegir una altra, li diem velocitat papallona, disponible per tots, d'acord, la desmarquem, fem una més i li diem velocitat partícules, també la desmarquem perquè no se'ns mostri i fem l'última que li direm velocitat punts. La marquem perquè s'amagui i amb això ja tenim les variables. Ara anem a afegir el codi a la partícula perquè ens doni la sensació de moviment, que l'escenari s'està movent. Anem a control i busquem el que diu quan una còpia meva comenci i n'arrosseguem un aquí dins. Anem a esdeveniments i agafem la bandera verda. Ara anirem a moviment i buscarem el que diu mou-te 10 passes, ens guardem un aquí, busquem el que diu apunta en direcció, 90, ens el guardem i el que diu ves a X, Y i el posem aquí també. Ara anem als operadors i busquem el que diu nombre a l'atzar entre 1 i 10. En guardem
un aquí i anem a fer dues còpies. El primer el posarem dins de apunta en direcció i li posarem menys 179, 180 i l'arrossegarem aquí on diu quan una còpia meva comenci. Posem això una miqueta més aquí. Ara anem a aspecte i busquem el mostra't i l'amagat i ens els guardem aquí. Busquem també el que diu fixa la mida a 100% i el col·loquem aquí sota. Ara on diu 100 arrossegarem un de nombre a l'atzar i li posarem un 83 i un 150. Aquests números surten perquè els he provat. He provat de disminuir la mida i la mínima perquè es vegi bé ha de ser el 83% aproximadament. I el 150 és perquè es faci una miqueta més gran i així farem que els punts, aquests de color blanc, siguin tots una miqueta diferents. A sota d'això col·loquem el mostra't i ara anem a control i busquem el que diu repeteix fins, que és aquest d'aquí, i el posem a sota del mostra't. Buscarem els sensors, el que diu tocant, punter del ratolí, si jo apreto aquí el desplegable em surt vora. Doncs agafem el tocant vora i el posem aquí dins. Ara agafem el de mota 10 passes i el col·loquem a dins. Anem a variables i agafem el que diu velocitat partícules en forma arrodonida i la posem on hi ha el 10. També agafem el que diu assigna a distància el valor 0 i el posem aquí al mig, després de que apunti a la direcció a l'atzar i abans de fixar la mida. I el que fem és canviar distància per velocitat partícules. I on hi ha el 0, primer duplicarem aquesta perquè necessitarem una altra i en posarem una de nombre a l'atzar aquí dins, perquè assignem el valor de la velocitat de partícules un nombre a l'atzar, que serà entre el 2 i el 10. Ara tornem a control i afegim el que diu esborra aquesta còpia aquí sota. Llavors aquest bloc d'aquí el que fa és que quan el punt blanc comença com una còpia del mateix, agafa una direcció a l'atzar i una velocitat que va entre el 2 i el 10. Li posem una mida també a l'atzar, entre 83 i 150. En el cas que sigui 150, doncs serà com ell mateix més la meitat de gran. Llavors el mostrem i repetim fins que estigui tocant la vora que es mogui a la velocitat de les partícules, a la velocitat que li hem assignat al principi. Llavors, quan toca la vora, s'executa aquesta darrera línia d'aquí que diu esborra aquesta còpia. Ara agafem l'amagat i el posem aquí. Quan es cliqui la bandera verda, posem el ves a X, Y aquí sota i canviem la X i la Y per 0 i 0. Després agafem un per sempre, el col·loquem aquí dins i un altre que diu sí, llavors el posem dins del per sempre i ens anem als operadors per buscar el que diu igual a 50, el posem aquí dins, canviem el 50 per un 1 i arrosseguem aquest nombre a l'atzar aquí dins, l'1 el deixem igual i canviem el 10 per un 3. Llavors això el que farà és que el portarà al centre de la pantalla sense que se'ns ensenyi, agafarà un nombre a l'atzar de l'1 al 3 i si aquest nombre és l'1 farà el que li posarem aquí dins. Quan el número sigui un 1 volem que es faci una còpia d'ell mateix. Hem d'anar a control i busquem el que diu crea una còpia de jo mateix i el posem aquí dins. I amb això ja hauríem acabat de programar les partícules. Si li donem al play, veureu com van sortint per aquí amb mides diferents.
Ara duplicarem l'objecte partícula i li canviarem el nom a papallona. Anirem a les seves disfresses, als seus vestits, i carregarem un d'aquí. Anirem a la categoria animals i agafarem el que diu Butterfly UA. Eliminem el vestit que teníem al principi, el del punt, i tornem al codi. Anem a posar aquest aquí a l'esquerra i aquest a la dreta. El comportament de la papallona serà molt semblant al del punt. Al principi voldrem que s'amagui, que vagi a la posició 0, que agafi un nombre a l'atzar entre l'1 i 3. En aquest cas anem a posar aquí un 20 o un 25 i llavors farem que sigui més difícil que surtin papallones. Llavors, si el número a l'atzar és un 1, farà una còpia d'ell mateix. En canvi, quan comenci com a còpia, farem que apunti en una direcció una mica diferent. Hi posarem entre 30 i 150 perquè no quedi cap per baix. Després agafarem aquest nombre a l'atzar que hi ha dins de fixar la mida i el traurem fora. Canviarem el 100 per un 20, separarem això un moment per treure el fixa la mida i el posarem a sota de la punta en direcció. Després, aquest que diu velocitat partícules, canviarem velocitat partícules per velocitat papallona, la deixarem entre 2 i 10 i tornarem a ajuntar aquesta peça aquí. Llavors tindrem una rotació una mica diferent, la mida serà més petita, agafarem la velocitat de la papallona, ens mostrarem i després, fins que estiguem tocant la vora, ens mourem a la velocitat, en aquest cas posa velocitat partícules, llavors hem de treure aquest d'aquí, anem a variables i arrosseguem el que diu velocitat papallona. El posem on hi havia els 10 passos. Llavors, ara agafem aspecte i anem a buscar el que diu augmenta 10 la mida i el posem aquí sota. Canviem el 10 per un 1 i aquest bloc d'aquí i aquest altre d'aquí els eliminem. Si ara li donem al play, començaran a sortir punts i papallones de tant en tant. Afegim un nou personatge i busquem Dragonfly. Agafem aquest d'aquí i llavors ja ens ve amb els vestits. Tenim el Dragonfly A i el Dragonfly B. Anem a duplicar la segona i anem a baixar-li una mica les ales, per aquí més o menys. Aquesta també la baixem i anem a girar-les una mica, agafant una posició diferent. Aquesta la girem també una miqueta cap per baix i la posem aquí. El mateix amb aquesta, la girem una mica, la posem cap per avall i aquesta d'aquí també la girem. Podem baixar una mica el cap si voleu. Llavors aquest d'aquí serà el tocat. Li canviem el nom al vestit tocat perquè sigui més fàcil. Tornem al codi i anem a posar-li la mida 30 perquè així és molt gran. Anem a esdeveniments i posem un de la bandera verda i ara a control afegirem un per sempre, després un sí llavors, que és aquest d'aquí, i anirem als operadors i buscarem el que diu igual a 50, el posarem aquí dins, on hi ha el 50 posarem un 0 i ara en variables buscarem vides i la col·locarem aquí. Això d'aquí ens servirà per comprovar quan les vides han arribat a 0, quan s'ha acabat el joc. Llavors s'anirà repetint per sempre. Si les vides igual a 0, llavors farem el següent. Anirem a sons i li posarem aturar tots els sons
Després buscarem el que diu toca el so fins que acabi, posarem aquí sota i dins de control buscarem el que diu atura tot i el posarem aquí sota. Amb això, quan les vides arribin a 0, aturarem tots els sons i tocarem el so pop. En aquest cas, anem a canviar-lo, dins de sons, li donem a afegir i escollim el so que més ens agradi. En el meu cas, escolliré el so luz. Eliminaré aquest d'aquí i tornaré al codi. Això d'aquí seria el final del joc. Ara anirem a esdeveniments, afegirem un de la bandera verda, buscarem a control un per sempre i el col·locarem aquí sota, buscarem el que diu sí, llavors si no, en posarem un aquí i en farem una còpia, posarem un dins del per sempre, agafarem el d'espera un segon i canviarem l'1 per 0.2 i el posarem aquí dins. Després aquest sí, si no, anirà sota de l'espera. Ara agafarem els operadors, el que té l'igual, i el duplicarem. En un posarem un 0 i a l'altre posarem un 1. Anirem a variables i farem una variable nova que li direm tocat. Doncs aquesta variable la desmarquem perquè no se'ns ensenyi i agafem tocat en forma de cercle i el posem aquí on està el 0. I aquest bloc verd el col·loquem al primer sí llavors. Aquest altre d'aquí va al segon. Llavors anem a aspecte i busquem el que diu vestit número i l'arrosseguem aquí dins. I ara busquem el que diu canvia el vestit, posem un aquí, posem un altre aquí i un tercer aquí sota. Amb aquest bloc, tota l'estona mirarem si tocat pel 0 i si tocat pel 0, llavors esperarem 0.2 segons i canviarem el vestit per donar l'animació. Si tocat és diferent de 0, el que farem serà canviar el vestit a tocat. Hem de canviar aquests dos d'aquí per fer el moviment. El primer, quan el vestit és 1, vol dir que tenim seleccionat aquest d'aquí, per tant haurem de passar al 2, el Dragonfly B. Llavors anem a canviar aquí dins i anem a posar-li Dragonfly B i per tant, quan el número sigui 2 o 3, canviarem a l'A. I amb això ja tindríem feta l'animació de la libèl·lula. Vaig a col·locar-ho aquí i ara anem a canviar el nom del personatge que tenim posat Dragonfly. Anem a posar-li libèl·lula i dins d'esdeveniments agafarem el de la bandera verda, el col·locarem aquí, anirem a variables i agafarem el que diu assigna distància al valor 0, posarem un aquí, canviarem distància per tocat, duplicarem, 2 i un altre més. Aquests tres els ajuntarem, el primer el deixem a tocat, el segon li posem puntuació, el tercer li posem vides i canviem el 0 per un 3 perquè són les vides que tindrem al principi i això ho posem aquí dins. Aquest altre ens el guardem i li canviem tocat per distància. Ara anem a aspecte i busquem el que diu canviar el vestit a tocat, el posem aquí sota i canviem tocat per Dragonfly A. Ara busquem el que diu ves a la capa front, que és aquest aquí sota, i el posem aquí. Dins de moviment busquem el que diu apunta en direcció 90, posem aquí sota, agafem el que diu ves a X, Y i posem a la X un 0,
i a la Y posem un menys 145. Agafem aspecte i col·loquem un mostrat. Anem a deixar-nos guardat també un amagat per aquí. I ara ja podem posar el que diu assigna distància al valor 0 aquí sota, després del mostrat. Anem a control i busquem un per sempre. El posem aquí. Agafem el repeteix fins i el posem dins del per sempre. També agafem un sí llavors i anem als sensors i busquem el que diu tecla espai premuda, el posem aquí dins i canviem espai per fletxa amunt. Agafem el que diu tocant el punter del ratolí i el posem dins del repeteix fins. Llavors canviem punter de ratolí per papallona. Ara anem a moviment i busquem el que diu suma a Y, el posem aquí dins i el que farem serà posar-li un 5. Anirem a so i buscarem el que diu iniciar el so, el posem aquí dins, anem a sons i carreguem un so nou de la llibreria. Anem a buscar el so que diu disconnect, seleccionem i dins del codi canviem aquí on diu l'ús per disconnect, això ho dupliquem, el col·loquem aquí sota i on diu fletxa amunt li diem fletxa avall. Llavors, en comptes de sumar 5, sumarà menys 5. Doncs això serà la fletxa de dalt i la de cap a baix per tirar cap endavant i cap endarrere amb la libèl·lula. Ho guardem aquí i anem a control un altre cop. Agafem un sí llavors. Busquem els sensors, el que diu tecla espai premuda, el posem aquí dins i canviem espai per fletxa dreta. Vaig a posar-ho aquí que es vegi millor. Anem a so i posem el que diu iniciar el so disconnect aquí dins. Ara anem a moviment i busquem el que diu gira a la dreta, posem aquí, agafem el gira a l'esquerra, el col·loquem aquí i ens guardem també un mode 10 passes. Quan apretem la fletxa dreta, voldrem que es mogui d'esquerra a dreta girant en el sentit contrari a les agulles del rellotge. Per tant, agafarem aquest d'aquí i canviarem el 15 per un 5. Duplicarem el mode de 10 passos. En un d'ells li posarem menys 10. El separarem. I el positiu el col·locarem aquí dins. D'això farem una còpia. I ara canviarem això d'aquí, ho traurem i posarem el gira en sentit de les agulles del rellotge i el mode menys 10 passes. En aquest d'aquí canviarem el 15 per un 5 i la fletxa dreta la canviarem per la fletxa esquerra. Posem una sota de l'altra i podem posar els de les fletxes amunt i a dalt aquí sota. Llavors, aquests blocs d'aquí són els que miraran quan estem apretant les tecles perquè la libèl·lula es mogui. Ara buscarem dins de control un sí llavors, el posarem aquí sota i dins dels operadors, el que diu no, el posarem aquí i també agafarem el que diu i, que és aquest d'aquí, el posem a dins. Ara anem als sensors i busquem el que diu tecla espai premuda, posem un aquí dins, agafem un altre i el posem a la dreta, a l'altre costat de l'i. Canviem on diu tecla espai per fletxa esquerra i aquest altre d'aquí
el canviem per fletxa dreta. Aquest bloc verd el col·loquem dins del sí llavors. Vaig a moure això una miqueta cap aquí i això ho deixo per aquí perquè es vegi. Llavors, el que fem en aquest tros és, primer, posar totes les variables a 0, la de tocat, puntuació, les posem en el seu valor inicial. En cas de vides, el valor inicial no serà 0, sinó que serà 3. Posem el vestit per defecte, agafem la libèl·lula i la tirem cap endavant, al front de tot, fem que miri cap a dalt, portem la libèl·lula a la seva posició inicial i l'ensenyem. I també assignem a la distància el valor 0. Després, per sempre, farem que fins que estigui tocant amb la papallona, mirarem que s'estiguin apretant les tecles. Si no estem apretant al mateix temps la fletxa esquerra i la fletxa dreta, farem això d'aquí. Anem a posar-ho aquí dins. Llavors, el que farem serà mirar si s'està apretant alguna de les tecles i cada tecla farà la seva. La fletxa dreta farà que girem en el sentit contrari a les agulles del rellotge i ens movem 10 passes. La fletxa esquerra farà que girem 5 graus en sentit de les agulles del rellotge i ens movem menys 10 passes. La fletxa amunt farà que avancem i la fletxa cap a baix farà que retrocedim en el sentit de les Y, amunt i avall. Llavors vaig a baixar una mica, per aquí més o menys. Llavors vaig a variables i busco el que diu augmenta distància en 1 i el poso aquí just abans de que comprovem si estem tocant les dues tecles alhora. I en comptes d'un 1 vaig a posar-li un 0.01. Vaig a donar-li aquí a l'stop perquè se m'havia començat. Ara agafo el que diu assigna a distància el valor 0 i el col·loco aquí. Canvio distància per tocat i vaig a donar-li l'1. Aquest tros de codi que posarem aquí només s'executarà quan estiguem tocant la papallona. Mentre no estiguem tocant la papallona, farem tot això d'aquí i quan la toquem farem això d'aquí baix. Anem a posar augmenta distància en 1 i anem a canviar distància per vides i anem a posar-li un -1 perquè ens resti les vides. Anem a agafar l'assigna a distància al valor 0 i canviem distància per tocat i el guardem aquí un moment i anem a recollir l'amagat que teníem aquí dalt, que ens l'havíem deixat aquí dalt. Anem a baixar-lo per tenir-lo aquí. Anem a aspectes i anem a buscar el que diu canvia el vestit, posem un aquí, agafem el mostra't, el guardem aquí i ara a control anem a agafar el que diu espera un segon, el dupliquem, a un deixem l'1 i a l'altre anem a posar un 3. Llavors aquest que diu canvia el vestit el col·loquem després de l'augmenta vides amb -1. Col·loquem l'espera un segon. A sota de l'espera un segon posem l'amagat. Després li posem espera 3 segons. I després de l'espera 3 segons assigna a tocat el valor 0. Posem el mostra't aquí sota. Movem una mica el codi per poder-lo veure millor. Ara ens anem a so i busquem el que diu inicia el so disconnect i el posem després del canvi de vestit. Anem a sons i anem a afegir un de nou. En aquest cas anirem a efectes i buscarem el que diu ups, que està aquí, l'ups. Tornem al codi i canviem disconnect per ups. Ara anem a moviment
i busquem el que diu apunta en direcció 90, el posem aquí abans del mostrat, i el que diu ves a X, Y, i el col·loquem aquí. Ja ens surt amb 0 menys 145. Perfecte. Llavors, quan la libèl·lula toca la papallona, la variable tocat té el valor 1, les vides disminueixen en 1, canviem el vestit a tocat, fem el so ups, ens esperem un segon per amagar-nos i al cap de 3 segons canviem la variable tocat a 0 un altre cop, anem a aquesta posició inicial, mirem cap a dalt i ens ensenyem. Mostrem la libèl·lula. Amb això ja tindríem programat tot el moviment de la libèl·lula. Ara, si li donem el play, ja podem moure la libèl·lula i col·lisionem amb les papallones. Anem a afegir un nou personatge amb dibuixa, agafarem el pincell, canviarem el gruix a 20 i el posarem més o menys al centre. Podem canviar el color a un color una mica més groguenc, per aquí més o menys, i tornem al codi i en aquest li canviem el nom i li posem punts, anem a esdeveniments, posem la bandera verda, anem a control, posem un per sempre i dins d'aspecte anem a buscar l'amagat, el mostra't, els deixem aquí, tornem a control i busquem el sí, llavors, el posem aquí dins, l'amagat el dupliquem i el posem després del per sempre i abans del sí, llavors. Anem a operadors i busquem el que diu a la 50, el posem aquí dins i el nombre a l'atzar el col·locarem aquí, farem una còpia, posem un aquí dins i li direm nombre a l'atzar entre 1 i 10 igual a 1. Llavors, quan agafem un número a l'atzar entre l'1 i 10 que sigui igual a 1, farem tot el comportament del punt. Apareixerà per aquí i s'anirà movent fins que nosaltres l'atrapem. Anem a aspecte i busquem el que diu fixa la mida al 100%, el posem aquí dins, canviem el 100 per un 10, ens anem a variables i arrosseguem el que diu assigna a distància al valor 0, el posem aquí davant i canviem distància per velocitat punts, anem a posar-li un 3 en comptes d'un 0, llavors anem a moviment i dins de moviment agafem el ves a X, Y, el posem aquí sota, després el que diu apunta en direcció 90, el col·loquem aquí, agafem el de nombre a l'atzar entre 1 i 10 i el col·loquem on hi ha el 90. Posem 1179 a una banda i 180 a l'altra. El de les X, Y posem 0 i 0. Agafem el mostra't i el col·loquem aquí sota. Ara anem a control i busquem el que diu repeteix fins, que és aquest d'aquí, i el col·loquem just a sota del mostra't. Ens guardem un sí llavors aquí i un espera un segon, ens anem als operadors i busquem el que diu O. El posem aquí i anem als sensors per buscar el que diu tocant el punter del ratolí, posem un aquí dins, agafem un altre, el posem a l'altra banda i ara canviem punter del ratolí per vora i en aquest altre cas canviem punter del ratolí per libèl·lula i aquest bloc de l'O el posem aquí dins. Ara anem a moviment i busquem el que diu gira 15 graus cap a la dreta en el sentit de les agulles del rellotge, el posem aquí dins, canviem el 15 per un 5, anem a les variables i arrosseguem el que diu augmenta distància en 1, el posem a sota
canviem distància per velocitat punts i anem a posar-li aquí un 0.05. Podeu posar el número que vulgueu. Contra més gran sigui el número, més ràpid augmentarà la seva velocitat. Llavors, agafem el que diu velocitat punts, posem un aquí, el dupliquem i ens anem a moviment, busquem el que diu moure 10 passos i el posem sota de l'augmenta velocitat punts i un d'aquests que hem duplicat de velocitat punts el posem on hi ha el 10. Ara anem a aspecte i anem a fer que els punts siguin més grans segons la seva velocitat. Agafem el que diu fixa la mida al 100% i el posem aquí sota. Ara ens anem a operadors i busquem el que diu multiplicar, el posem aquí dins, davant posem un 10 i dupliquem la velocitat punts, ens guardem un i l'altre el posem aquí dins. Amb això el que fem és que quan el número a l'atzar val 1, la velocitat l'assignem a 3, posem la mida a 10, anem al principi de tot, agafem una direcció a l'atzar i ens mostrem. I després repetirem tot això fins que estiguem tocant la vora o la libèl·lula. Llavors el punt anirà girant en el sentit de les agulles del rellotge i augmentarà la seva velocitat cada cop. Llavors el mourem i li fixarem la mida en funció de la velocitat. Anem a duplicar el sí llavors i ara buscarem dins dels operadors el que diu més gran que 50, posem un aquí, canviem el 50 per un 10 i posem el velocitat punts aquí dins. Això ho col·loquem sota del fixar la mida. Agafem un altre més gran que 50, el guardem aquí, anem a aspecte i busquem el que diu mida, aquest d'aquí arrodonit, el col·loquem a aquesta banda i el que diu fixa la mida al 100% el col·loquem aquí, canviem el 100 per un 50, aquest sí llavors el dupliquem, posem aquest verd aquí dins i aquest fixa la mida aquí. I això ho col·loquem aquí sota. Ara anem a variables i busquem el que diu assigna a distància al valor 0, el posem aquí dins i canviem distància per velocitat punts i li posem un 10. Amb aquest tros d'aquí el que fem és que quan la velocitat dels punts sigui més gran que 10, la fixarem a 10 i amb aquest altre, que quan la mida sigui més gran al 50%, la fixem al 50. Ara agafem aquest amaga't, el posem aquí dins, agafem l'espera un segon i el posem a dins també, anem als sensors i busquem el que diu tocant el punter del ratolí, el posem on el sí llavors i canviem el punter del ratolí per libèl·lula. Llavors, quan el punt toqui la libèl·lula, s'amagarà, esperarà un segon i hem de fer més canvis. Hem d'anar a variables i hem de dir-li augmenta distància en 1, el posem aquí, canviem distància per puntuació i en comptes d'1 anem a posar-li 5 perquè cada cop que jo agafi un punt em sumi 5 punts. Finalment anem a so i afegim iniciar el so pop. Aquí anem a la llibreria de sons i carreguem un de nou. Anem a agafar el so que diu collect i canviem aquí pop per collect i això ho posem aquí sota. Just aquí, perquè és el que s'executarà quan estiguem tocant la libèl·lula. Llavors, quan estiguem tocant la libèl·lula ens amagarem, sumarem punts i farem un soroll. I per acabar, anem a l'escenari, anem a esdeveniments, arrosseguem el de la bandera verda, busquem a control 1 per sempre, el posem aquí, agafem una espera un segon, canviem l'1 per un 8 i el posem aquí dins. Ara ens anem a so
i li diem iniciar el so pop, el posem aquí i anem a carregar un so per la música de fons, elimino aquest i vaig a buscar el so que diu chill, agafem aquest d'aquí, que dura 8 segons com em marca aquí l'Scratch, llavors tornant al codi, canvio pop per chill i amb això ja tindríem la música de fons i el joc acabat. Si ara li dono a la bandera verda, tindrem la música de fons, els efectes de so quan ens movem i tot el tema de la puntuació. Anem a veure. El punt queda una mica petit, llavors anem als vestits, amb la fletxa el seleccionem i anem a fer-lo una miqueta més gran, així, i el movem fins que quedi més o menys al centre. I si ara li donem al play, veurem com el punt és una miqueta més gran i és més fàcil de jugar. Si us ha agradat aquest vídeo i voleu veure més contingut com aquest, feu like, subscriviu-vos al nostre canal i deixeu-nos els vostres comentaris. Fins aviat!